Ferran Soriano, que és escultor i pintor i també poeta. Es diu Les fulles. Obro la porta i trobo les fulles mortes i una estora de pols que remouen pel terra. M'encongeix l'ànima l'alè d'abandó i la fullaraca dels arbres caigudes des del parc. S'escolen per sota la porta en colors esmorteïts, grogoses, seques i pàl·lides, com metàfores de vida. Ja no pesen. La cruesa de l'hivern i l'aire gèlid les ha d'espatllar. Resten amb les mans glaçades, la mirada tèrbola, les passes desmenjades, ignoren a on ens portaran.